El servei el pot demanar qualsevol persona que visqui a Barcelona i que presenti dificultats de xarxa social, familiar o econòmica i que de manera temporal necessiti suport per atendre els seus infants. Les derivacions s'han de fer a través d'un professional d'atenció social, educatiu o sanitari que és qui valorarà i farà la derivació al servei. M'operen i necessito que durant unes setmanes en tinguin cura del meu fill o filla. He de treballar els caps de setmana o les nits i no tinc en qui deixar el meu fill o filla. Necessito 2 tardes a la setmana per anar a fer gestions, un curs formatiu. Per diferents circumstàncies necessito suport en la cura del meu infant o infants. No, l'encaix entre famílies el valoren les professionals del Servei de Famílies Col·laboradores, tenint en compte cada situació concreta, disponibilitat de temps o necessitats de l'infant o la família, proximitat, etc. Les col·laboracions són acotades en el temps. Si passats 6 mesos es necessita continuar amb la col·laboració, es farà una reunió amb totes les parts implicades per renovar els acords, família d'origen, família col·laboradora i professionals. Depèn de la disponibilitat de la família i dels acords pactats. Això fa que de vegades es pugui donar suport de manera parcial.